Queden ja només 4 mesos per a les eleccions del 27 de setembre. Per assenyalar-ho, aquest dimecres, l'ANC va canviar el 5 per un 4 a la pancarta que oneja davant de l'Ajuntament. Daniel Rangil, coordinador de l'ANC de Cardedeu, va valorar també els resultats de les eleccions del passat diumenge. Al País Valencià i a les Illes sembla ser que només que es posin d'acord les forces democràtiques podran desallotjar el PP de la majoria d'institucions i, per tant, podran posar fre en aquesta corrupció desbocada que hi havia i en aquesta persecució que s'estava fent a l'ensenyament en català i als mitjans de comunicació en català. A Catalunya, en general, pensem que els resultats també són boníssims i, mirat en clau sobiranista, hem tingut un augment de 300.000 vots. A Cardedeu, les forces que van signar el compromís per la independència, Esquerra Republicana, CUP i Convergència i Unió, van aconseguir sumar el 66% dels vots i fer-se amb 12 dels 17 regidors.